ja mateix, quines, diguem, la importància de fer aquestes classes d'educació viària a les escoles? Bueno, és una feina de prevenció, que els nens coneguin el que són senyals i a més ara en aquesta edat, quasi 5 a 6, que ja van en bici pel poble, sobretot en aquesta escola aquí a Porta Colom, que és la que més nens venen en bici, ells així aprenen a anar pel carrer, hem anat en aquell carrer que és per avall, perquè hi havia un parell i l'altre dia hi havia un embòs i ells se ficaven per dins els cotxes i avui han fet tot aquest circuit perquè sàpiguen com ho han de fer, i a la rotonda sabrà com han d'actuar, i així mos evitam, perquè és una feina de prevenció, més que res. I quin és el calendari que hi ha previst? Avui heu començat aquí l'escola de Selgac, què hi ha previst? Quin temps durarà això? Bueno, normalment, ara aquí a Selgac on en feim més, des de tercer fins a sisè, després tenim ja hores posades per Casconcos, després anirem a Sorta i també a Joan Capó, i Sant Alfons, evidentment. I quin és l'objectiu? L'objectiu, bueno, com a educació viària, l'objectiu són dos. Una que és intentar fomentar la bici, perquè els nens vagin en bici i llevem cotxes del mig, per tema de contaminació, per tema de, bé, d'esport, de forma física. I segon, pues, ja que aniran en bici, que coneguin les normes, que sàpiguen com ho han de fer per evitar això, accidents, perills i tot això. Què te demanen els nens? Què me demanen? Bueno, sobretot colcar. Els circuits, tenim dos circuits, aquest que és un poble, símbol d'un poble en ses senyals, i després tenim aquest, que hi ha un parell de vots, bueno, aquest circuit d'habilitats, de votar, i que és el que més els encanta. Un altre objectiu és que, com que això ho fem a 5 i 6, i en els de 5 anys també, me vagin coneguent com a policia tutor, i el dia que arriben a l'institut, que és quan realment tenen uns certs problemes d'adolescència, d'internet, de tot el que sigui, tenen la confiança suficient com a per venir i contar-me el seu problema. Vull dir, és un intent de guanyar-me la confiança dels nens perquè me vegin no com un policia, diríem, deshabitual, sinó un company, un amic policia que els pot ajudar. Fa la nit a la ciutat a mi i a la infància, un poquet, quines iniciatives se fan, per exemple, aquí concretament amb aquest edifici Gabriel? A veure, Faldanitx és un dels primers municipis, juntament amb Santanyí, que el Viai Palma, bé, som els quatre importants que estem adherits a Faldanitx, ciutat amiga de la infància. Dins les darreres reivindicacions d'aquests nins que varen fer darrere els consells de ciutat amiga de la infància, una de les reivindicacions va ser que s'havia de donar més suport a deixar el cotxe i anar en bicicleta. Per tant, nosaltres hem pensat que una de les coses que podíem fer perquè ells se sentin escoltats és comprar quatre bicicletes amb els seus cascs pertinents per deixar els nins i nines de Falanitx que quan facin educació vial i no tinguin bicicleta, nosaltres els ho deixarem. Per tant, és una manera de que aquests nins que han estat a dins del Consell, que han format part del Consell per fer les propostes dels ajuntaments, se sentin escoltats i respaldats. Ben igual que ara, ja els demanarem que mos diguin, tots els que fan sisè, a on volen sembrar sabre, els de l'escola d'esport, els de l'escola de Lledoner, de Joan Capó, els de Sorta, així com els van dir en el darrer Consell de la Infància, que ens van demanar que faltaven més arbres en el municipi, la meva proposta va ser que ens diguin a on volen sembrar arbres i nosaltres dins el mes de maig sembraran arbres que on ens diran amb una plaqueta. Hem de recordar que la llei de la infància, que ja està aprovada, la llei estatal, te demana que tots els projectes municipals que se facin ha d'haver la participació de nens i infants. Per tant, parlant amb nosaltres en l'equip de govern, posarem en marxa això, intentarem que a partir d'ara, malament tinguem ja els projectes aprovats, fer una reunió a la Casa de Cultura en breu temps i expliquin-los els projectes que volen dur a terme perquè ells puguin ser escoltats i mos diguin què hi vegin i què no hi vegin. Per tant, apostam per la infància, són el nostre futur i creiem en ells. Important supòs per tota la ciutadania, per tot el poble, que els més jovenets sàpiguen anar per mig en la bicicleta i més ara que no s'emple tant i s'hauria d'emplear molt menys, no és així? Efectivament, és a dir, quan els adeim els convidem a que estiguin implicats a convèncer els pares de que han d'anar en bicicleta, els han d'ajudar a poder demostrar que són capaços i que tenen coneixements per circular tranquils i amb confiança per poble de Falanitx. Per tant, crec que aquesta iniciativa, ajudar-los a respectar, a avalar, a fixar-se, a centrar-se
en els perills que se poden trobar circulant, és més que necessari i és ben profitosa per ells i per tots. Perfecte, beníssim. Una molt...